És la segona vegada que vinc a Badalona en pocs mesos i és la segona vegada que hi vinc per l'ampliació del metro. El govern de la Generalitat, en relació amb l'extensió de la xarxa de metro, ha fet la feina i l'ha feta bé. No ho dic per vanitat, ho dic amb orgull, amb legítim orgull. Amb aquest nou ramal fins al centre de Badalona, la xarxa de metro arriba ja als 100 quilòmetres. Una dada simbòlica, certament, però com tots els símbols, representa una realitat ben palpable que respon a les necessitats de milions de ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Es tracta de poder anar del Llobregat al Besòs, de la Ciutat de la Justícia a Can Sam, de Vall d'Hebron a Bon Pastor, d'extrem a extrem, incloent-hi en el futur també la connexió amb l'aeroport i l'estació de l'alta velocitat de la Sagrera. Mireu, defensar l'autogovern de Catalunya és, entre altres coses, tenir les eines, els instruments i els recursos per poder fer allò que la ciutadania necessita i mereix. Coses i projectes com aquest, com el que avui inaugurem, aquest tram de metro i aquesta nova estació de Badalona.